De fet, el canvi social i econòmic i cultural en bona mida s'havia produït als darrers anys de la vida d'en Franco. No? El Suárez, quan, Adolfo Suárez, quan va eh, llançar el seu discurs eh, explicant la transició, va dir que s'havia de fer oficial que ja era, que, allò que ja era real al carrer. Això volia dir que la gent ja pensava que tot el que era la, la teatralitat del règim, no? que era una cosa completament desfassada, no? i que entre el que la gent eh, creia necessitava per viure, i, i el model de societat que desitjava, i model polític, i el que estava oferint el règim, hi havia un distanciament total. No? Un exemple, no? jo vaig presentar una vegada, eh, al final dels anys 60, un llibre de poemes a la censura, perquè pogués sortir, i llavors em van treure la, la paraula eh, sobaco, no? perquè deien que era molt ordinari. I llavors, finalment, tras un pacte amb el censor, em va quedar en eh, axila que anava fatal pel poema, però, bueno, el vaig deixar aixir Al mateix moment que estaven en aquesta discussió, imbècil, caravanes d'espanyols sortien per la frontera, tant d'aquí com d'Andalla, per veure el cul de Marlon Brando en l últim tanque en, Par en París. No? Clar, això mostrava la hipocresia i la dualitat. Hi havia una societat que volia veure el cul, de, sobretot de la Maria Schneider o del de Marlon Brando, i un imbècil censor que recriminava la paraula eh, sobaco aquesta baixanada, aquesta imbecilitat, es, es produeix en un moment en què ja la ciutat espanyola és molt més com, és complexa, té altres apetits, altres objectius, i però tant hi havia un, un desfase. No? Ara, eh, la part més activa en contra del franquisme era la part d'esquerres, o el nacionalisme més més dur, no? que, que volia convertir, inclús al nivell d'ETA, doncs la, a través de la violència. No? I a l'hora de la veritat, el que es va veure és que la ciutat espanyola havia avançat cap a una posició eh, socialdemòcrata, també sense eh, massa exigències, aquests, i, i una avantguarda continuava amb un vocabulari, un llenguatge de crític i de canvi, i en canvi la tendència de la societat espanyola era cap a una solució molt semblant a al que va, a lo que va ocórrer. No? en part també perquè sortia d'un període duríssim de repressió, de manca de llibertats, i llavors quan porta oberta ja era una cosa positiva, no? interpretada com positiva. I fer més va implantar aquesta, aquesta sortida. També es va produir que la, la dreta va imposar la, el marc de, de discussió. Uns veien el passat d'una manera i altres el veien. Però qui ha perdut amb aquest acord ha estat l'esquerra, no? ha estat les forces de la clandestinitat perquè avui hi ha molt poca consciència general de lo que va significar aguantar 40 anys el franquisme, passar per la tortura, la policia la, la policia política, els tribunals militars per equiparació, els consells de guerra, els tribunals de d'ordre públic i això pràcticament fins a la mort de Franco, va, va durar. i d'això no ha quedat pràcticament memòria, no? I a, a, a la conta també ha desaparegut, és veritat, l'imaginari imaginari de Franco, o sigui, el Franco és una presència estranya que, i sobretot quan reapareix a través de la imatge la gent més jove es queda completament sorpresa que nosaltres poguéssim aguantar 40 anys aquella espècie de broma, de broma històrica, no? perquè no, dona la sensació que és un dictador de broma, i no era un dictador de broma, era un dictador que havia matat a moltíssima gent i que va continuar matant pràcticament fins al dia en què es va morir. Jo tenia unes quantes expectatives també, tot, sobretot l'expectativa del canvi de règim i que això impliqués doncs, una, una, una llibertat d'expressió, d'associació, de, de mobilització personal en molts aspectes. No? Però jo no, jo no tenia la idea de que arribaria un gran canvi de tipus social encara que el desitgés, no? perquè la, la de forces que s'establia en aquell moment era, d'una banda, l'autèntica la, oposició organitzada era una oposició um, feble, era forta, però, per exemple, el Partit Comunista a Espanya o el Suc a Catalunya tenia una certa força, però no era la suficient per impulsar una, un canvi, una, un canvi radical, no? El que es deia la ruptura, el trencar la institució del règim i e inclús anar una mica més enllà o, o, bastant més enllà com una reforma econòmica. Això era mm, insomiable, no es podia somiar això. No? S'ha donat una explicació de la transició una mica de, de pel·lícula de Walt Disney, no? És a dir, un raibó alt i gros, que és, és veritat que és alt i ros, amb uns polítics eh, intel·ligents i moderats, es reuneixen de tant en tant i acorden el disseny de la... De, i això no és la realitat del tot, no? Hi havia un canvi social que va permetre que ja que hi hagués una correspondència entre el joc social i les institucions polítiques, s'havia desenvolupat, per exemple, una, una burgesia, una, burgesia, urbana que determinava molt el procés polític, s havia, havíem arribat a un nivell econòmic eh, als anys 60, utilitzant, per exemple, el repatriament dels estalvis dels emigrats, no, dels emigrats a Europa, i també el turisme, s'havia iniciat una, un bon nivell econòmic en aquella època, i això canviava les condicions socials que feien possible la transició. I també s'hauria d'explicar el paper als moviments de masses, l'aparició d'un sindicalisme crític que s'havia d'integrar d'una manera o altra i clar, no es pot eh, aquesta explicació, i també el paper de les internacionals no? que, que quin paper va jugar el Departament d'Estat perquè misteriosament uns, una dotzena de, de militars espanyols eh, de set fòssils democràtics això és un miracle que era la transformació de, dels pans i els peixos, no? per tant eh, tots aquests miracles s'haurien d'explicar algun dia per saber realment què va passar els que van guanyar la Guerra Civil eren aparentment una avantguarda eh, activa, terrorista, violenta, que eren els falangistes, que era el feixisme a l'espanyola. I, I quadres falangistes van durar tota l'assistència del franquisme, però cada vegada més substituïts per la democràcia cristiana pactista, que va pactar amb el Franco, hi havia altre sector de la democràcia cristiana que no va pactar amb el Franco, per exemple, a Catalunya la Unió Democràtica, i que us tenen sota el franquisme, i, eh, i a l'Opus Dei, és a dir, com a forces que van anar en substituint amb càrrecs importants els falangistes. Quan, I clar, el cas espanyol és molt especial perquè és l'únic sistema feixista que va durar tota la seva evolució, és a dir, que va morir al llit. amb el cas d'Alemanya, en el cas italià, una guerra mundial. Es va necessitar una guerra mundial per tirar això a baix. No? En el cas espanyol, i aquesta evolució va permetre, en primer lloc, l'envelliment de lo que eren les perspectives de canvi fascista al mateix règim. La desfeta de les nacions feixistes de a la Guerra Mundial va significar que el franquisme va haver de practicar-se una operació de cirurgia estètica. Eh? Es va treure la camisa blava i es va posar la blanca amb corbata. Eh, després, quan necessitava masses, convocava els antics falangistes als actes que es deien d'afirmació patriòtica. No? Eh, Anàlisis triomfal de la situació actual d'Espanya, Eh, llavors el, el, el crit de guerra d'aquestes concentracions era Franco, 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 fins a tal punt que jo sempre que parlo del Franco no, no dic no una sola vegada Franco, poso Franco, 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 perquè sempre em semblava un personatge triple.